Què passa, penyeta? Bon dia! Com va la vida, tu? Què passa, el Timetge? Així estem. On estic? On estic? Ho sabeu? No ho sabeu. Estic en Kiribati. Kiribati. Busqueu-lo. Està molt junt de la terreta. Que gaudiu molt. Sempre guanyant. Winning! Dolfinet! Què passa, penya? Com estem, tomers i tomeres? Així estem una altra volta. Què vos pareix? Piscineta que tinc ara a la meua casa a comprar. Wanting que de fui. Què significa com esteu, tomers i tomeres? Estic a la Xina. Ho veus? Mira! Sempre guanyant, sempre viatjant. Win-win! Què passa, tomers? Bon dia! Com esteu? Mireu el que m'acabe de comprar. Està molt bonico. Mireu quin cotxes. Sou uns losers, però teniu que guanyar. ¿Tú qué pasa ahí en el meu cotxe, Perdó. ¿Qué pasa ahí? Bon rotllo. Es que tienes que la arrea. Perdó. Venga, arrea.